Bé, sobre aquesta qüestió podem dir que es governa de cara a la galeria, amb molta gesticulació i simbolisme, però cap acció. O sigui, veiem aquesta aprovació de les ordenances que es fa d'esquena a l'oposició en un procés que creiem poc transparent i amb vagues explicacions i justificacions sobre els motius que impulsen aquest desproporcionat augment. Cal recordar que hem passat una forta crisi econòmica i una recessió. Quan es fa mal a les butxaques de la població ens hem de queixar en nom de tots. No és no. Això no és escrit meu, ni nostre. Això és de fa 4 anys. I bé, hem fet una conjunció dels textos del butlletí, de petits fragments, tant de Junts com del PSC. Bé, fer espectacle o demagògia en qüestió d'impostos creiem que és bastant senzill. No és tan senzill quadrar un pressupost i dur a terme programes electorals. En aquest sentit, nosaltres no farem aquest posicionament, ni cap de similar, però alhora sí que farem un vot en contra, i m'explico. Sobretot és pel fet, en primer lloc perquè es vota tot en bloc, si es votessin les diferents modificacions per separat segur que moltes les votaríem favorablement, però com que es vota en bloc, sobretot el que veiem és que coincideix aquesta pujada del 9% a nivell de residus, que sabíem que seria alta, un 9%, encara que hi hagi municipis de l'entorn que estiguin augmentant el 25 o el 50, doncs un 9% també és un augment alt, molt i molt menor això que altres llocs, i per tant és una qüestió també que ens hem de felicitar entre tots que arribem aquí per una feina prèvia de molts anys molt ben feta a nivell de selecció de residus. Però bé, veiem això, que ens coincideix aquest augment del 9%, que no deixa de ser un 9%, i es fa coincidir amb aquest augment de l'IBI, també això, com el que va haver-hi fa 4 anys, alguna dècima per sota, tant en urbana com en rústica. Llavors, el nostre raonament ha sigut que segurament potser no era el millor moment, l'IBI, i potser podria haver esperat a l'any vinent o això, no fer-ho coincidir. També alhora, i tenint en compte aquesta mirada de fa 4 anys, fa 4 anys es va augmentar un 4 i escaig, un 3 i escaig % l'IBI, acompanyant-lo de bonificacions, de bonificacions també en general, en el conjunt d'ordenances. Ara ens trobem amb aquest augment, o amb aquests augments, que s'acompanyen de reducció també de bonificacions. Per tant, en global, i tenint en compte que estem en un context d'inflació molt important, en què la gran majoria de població porta molt de temps d'empobriment, pensem que potser es podria haver moderat en aquest sentit.